El Canta al Ras és un festival de música tradicional valenciana, de cant rural. És un festival obert, és un microobert, on tot aquell qui vol puja i canta allò que li pareix. Una trobada de cantadors, és ve qui vol i ve a celebrar el plaer de cantar. Per nosaltres els músics són molt importants perquè, òbviament, són el gran suport de l'espectacle. És una festa de la gent del poble. És que el Canta al Ras de Massalfassar se l'han fet la seva colla de dimonis. Pues, hi ha molta gent que diu no, no, és que toca el Canta al Ras, és que vaig, és que vos escolta. Bona nit. Gràcies.